La Fiscalia creu que es podrà saber de qui és la responsabilitat de l'abocament de microplàstics a les platges tarragonines. Ja es va obrir una investigació entre els anys 2019 i 2021 per saber exactament d'on provenien els pèlets, però en aquell moment la Fiscalia ho va arxivar perquè no es va poder determinar la responsabilitat exacta. Ara s'ha tornat a obrir una investigació arran de l'aparició de pèlets a la costa de Galícia. La fiscal en cap de Tarragona, Maria José Osuna, en una entrevista al Saló de Plens d'aquesta casa, ha dit que no creu que ara quedi arxivat perquè es té més informació per arribar a saber l'origen exacte d'aquests microplàstics. I ara torna a estar damunt la taula aquest problema. La veritat és que es veu que és un problema greu, que a més ha provocat problemes en altres territoris i sembla que, o ells diuen que provenen de la zona de Tarragona. Per tant, crec que la resposta en aquest cas ha de ser dedicar tots els recursos. Què hi pot haver de diferent? En el cas es va arxivar, ara pot acabar igual o pot haver-hi coses diferents? Sembla que no, que hi ha més possibilitats, segons m'ha explicat l'Ignacio, d'arribar a bon port en aquest cas.